El Consorci és una organització que té una clara vocació pública, que està format per més de 100 entitats associades, entre ajuntaments, consells comarcals, diputacions i entitats proveïdores de salut, i que a la vegada també englobem al voltant de 43.000 professionals del sector de la salut. A mi m'agradaria remarcar aquesta vocació pública perquè els nostres associats són tots entitats públiques o privades sense afany de lucre i, a més, des del Consorci defensem un model sanitari públic català basat en la qualitat i en la professionalitat i que té el seu centre d'atenció amb el ciutadà i amb el territori i també amb la participació del món local d'una manera proactiva i col·laborativa. Aquest any 2015 serà un any que serà recordat per diferents trets que han marcat l'àmbit del sector de la salut, així com també el sector d'atenció a la dependència i, com no, també el que és la vida de l'organització del nostre Consorci. Des d'un punt de vista del sector salut, aquest any 2015 serà recordat perquè pareix que per fi ha començat a veure's signes clars d'una recuperació econòmica que ha comportat també, per fi, una millora de les condicions salarials dels professionals que han estat suportant la pressió assistencial aquests darrers temps. I també hem de dir que a partir de la millora de l'increment de les tarifes s'ha aconseguit, després de més de 7 anys de negociacions, poder signar el primer conveni col·lectiu del sistema del Siscat, la qual cosa també és molt important perquè per primer cop dona servei als diferents àmbits dels serveis de salut, com és atenció primària, hospitalària, sociosanitària i salut mental. També hem de recordar, en una clau no tan positiva, l'efecte que ha tingut a les diferents entitats proveïdores de salut el retardament amb el pagament de la seva activitat, que va comportar tindre que fer una certa pressió per poder fer-se realitat aquest fla extraordinari i que també, lògicament, ha comportat un increment de l'atenció de les línies de crèdit de les diferents entitats amb un increment de la despesa financera i, lògicament, també un allargament amb el plaç dels proveïdors. Des del punt de vista de l'àrea d'atenció a la dependència, del sector d'atenció a la dependència, aquest any 2015 s'ha recordat perquè, en una molt bona notícia, que està la presentació de la nova programació dels serveis socials especialitzats, en la qual cosa s'ha aconseguit això amb un alt grau de consens a nivell del sector i, per tant, també intentant un reequilibri territorial. No voldria tampoc passar per alt que la iniciativa d'un projecte tan important com és el PIAIS, que ha de ser un instrument bàsic perquè, de totes, tiréssim endavant aquesta coordinació que és totalment inajornable entre el sector d'atenció a la salut i el sector d'atenció a la dependència. Des d'un punt de vista intern, al Consorci, aquest any 2015, després que es van produir les eleccions municipals, s'ha de fer-se, el mes passat, el mes de juliol, amb una Junta General Extraordinària, la renovació dels màxims òrgans de governança de la nostra entitat, com és el Consell Rector i la Comissió Permanent, totes dues amb un procediment totalment democràtic perquè és per elecció. El Consorci, amb la seva pluralitat política de tots els seus òrgans de govern, és una mostra molt clara d'aquest consens polític que hauria de regir en una societat avançada un tema tan important com és el sector de la salut i d'atenció a la dependència. I, per tant, jo voldria aprofitar per agrair a tots els associats la renovació i la confiança que m'han fet, ja que tornaré a ser president els propers 4 anys. Durant aquest any 2015, amb el Consorci hem continuat defensant els nostres associats en un model de provisió de serveis, que és un model de defensa de lo públic i com ho constitueix el Consorci, una associació d'entitats públiques i sense afany de lucre, que defensa un model que està molt a prop del ciutadà i, per tant, que té en compte el territori, que té en compte els diferents actors de diferents nivells assistencials i de diferents àmbits, fins i tot des de l'àmbit sanitari i des de l'àmbit social. Hem treballat en diversos aspectes d'una forma, crec que, molt important i de forma molt prioritària. Un d'ells ha estat el SACAC, el Servei Administratiu de Compres del Consorci de Salut i Social de Catalunya, que de fet s'ha constituït aquest 2015 en un referent de les compres del sector concertat públic. Ha tramitat més de 260 expedients de compra de material sanitari, de fàrmacs i de diferents serveis per als centres del Siscat.
A banda del SACAC, també hem treballat aspectes de relació transversals entre els centres, de serveis transversals, específicament el laboratori, i hem començat a treballar també molt en l'àmbit de la radiologia, de manera que el 2016 esdevindrà un any clau per a aquest servei transversal de diagnòstics en general, no només analítica, sinó també incorporant altres elements novedosos. Durant el 2015, el Consorci de Salut i Social de Catalunya s'han dinamitzat 29 comissions i grups de treballs. A més, s'han realitzat 17 jornades i sessions de temes específics del sector. Tot plegat ha sumat més de 150 trobades i un moviment superior a 2.000 professionals assistents en les diferents sessions. Des del Consorci volem agrair la col·laboració de més de 200 professionals que han participat en els nostres grups de treball o en algun dels 80 grups de representació que s'han mantingut actius amb l'administració sanitària i social. De tots ells, coneguem ara els fets més destacats pels coordinadors i representants d'algunes de les comissions del CSC. Des de la Comissió d'Atenció Intermèdia volem destacar el treball desenvolupat per l'Observatori de Subaguts, en el qual participen 14 entitats i han analitzat més de 600 episodis d'aquesta nova línia assistencial de l'àmbit de l'atenció intermèdia i sociosanitària. També volem destacar la participació en la proposta de nou sistema de pagament de la mitja estada sociosanitària, en la que hem desenvolupat un anàlisi de costos de la mitja estada i que, malauradament, aquest nou sistema de pagament es troba en via morta i des del Consorci pensem que s'ha de tornar a posar sobre la taula. També el seguiment molt proper que s'ha fet de la corresponsabilització en despesa farmacèutica. Per primera vegada l'àmbit sociosanitari era corresponsable de la despesa a nivell territorial i també hem obert un espai de presentació d'experiències de diferents centres associats per tal de difondre bones pràctiques. Així, per exemple, hem tingut l'oportunitat de conèixer i analitzar les diferents rutes de la cronicitat que s'estan desenvolupant a diferents territoris. L'any 2015 ha estat un any on hem treballat el nou sistema de pagament que s'ha implementat a nivell d'atenció hospitalària. S'ha acabat de treballar el manual de facturació junt amb el Departament de Salut i especialment hem treballat la part d'objectius de part variable que tenien un pes important per primer cop d'un 5% i hem intentat de buscar la màxima adequació per l'àmbit d'atenció hospitalària. Un altre element d'impacte ha estat la gestió de la MHDA, una partida que cada vegada té major pes i especialment aquest any ha estat molt important per lo que és la gestió de l'hepatitis C en els medicaments que han aparegut. Aquest és un element important i que tenim que seguir treballant el 2016. I un dels elements també importants per aconseguir adaptar-nos a aquest nou sistema de pagament, però a la vegada buscar una certa efectivitat amb el sistema sanitari a nivell hospitalària, ha estat el desenvolupar un mòdul de valoració de resultats en salut i qualitat a través de la plataforma BS3, que estem treballant i creiem que aquest any podrà donar bons resultats. Ens queda el repte de participar i ajudar a desenvolupar el que seria els nous sistemes d'informació a través del Departament de Salut i intentar planificar estratègies que ens permetin sumar esforços i a la vegada optimitzar recursos. Bé, com a fet destacable el 2015 és la plena consolidació de la Comissió d'Atenció Primària conjunta entre el Consorci i la Unió, on estan representats totes les entitats que gestionen atenció primària de Catalunya. També el 2015 hem treballat amb les píndoles, que són experiències exitoses o projectes que algun proveïdor ha fet per tal de compartir-les entre tots, per tal de veure si es poden implementar i d'aquesta manera millorar l'atenció primària del país, sobretot centrant-se en l'atenció centrada al pacient. També enguany s'ha treballat amb el nou model d'assignació de la despesa màxima assumible, en aquest cas ja corresponsabilitzada en un territori, les àrees de gestió assistencial. També hem treballat amb el nou model de pagament a l'atenció primària i sobretot la prova pilot de la compra per part de l'atenció primària de part de l'especialitzada. També hem fet les esmenes amb els objectius del CatSalut, de la part variable, i per últim, cada mes treballem amb la Comissió d'Harmonització de Farmàcia per tal d'avaluar els fàrmacs que entrenou per dictaminar de quina categoria són. Si haguéssim de destacar aspectes al llarg d'aquesta memòria del 2015 en l'àmbit de la salut mental treballats a la nostra comissió, seria tot allò relacionat amb la col·laboració amb el Pla Integral de Salut Mental i amb el Consell Assessor del Pla Director de Salut Mental i Addiccions,
Un altre aspecte que crec que és rellevant és tot allò relacionat amb la corresponsabilitat, amb el control de la despesa farmacèutica, que és un aspecte preocupant tant per les entitats proveïdores com per la pròpia administració. També tot allò relacionat amb l'anàlisi dels objectius de la part variable del CatSalut, per aquest any 2015 i el que serà pel 2016. I finalment un altre aspecte que crec val la pena destacar és tot allò relacionat amb el pacient crònic complex en l'àmbit de la salut mental. Bé, doncs la Comissió de Serveis Generals del Consorci la integren a banda d'hospitals que són associats al Consorci. També hem convidat des de ja fa uns quants anys hospitals de l'ICS que ens aporten la seva experiència i a més són centres que pel seu dimensionament ajuden, diríem, a que els estudis que fem de benchmarking doncs, agafin més dades i que els hospitals grans del Consorci, com a Sant Pau o el Clínic, puguin tenir amb qui comparar-se. Aquest any, durant el 2015, hem estat treballant força els temes de benchmarking, hem fet comparatives tant en temes de bugaderia, en temes de neteja, de subministraments energètics i cuina. I la idea per al 2016 és que canviarem una mica l'enfoc, deixarem potser una mica més davant del que seria el benchmarking i ens dedicarem a treballar aspectes, diríem, de protocols de neteja i desinfecció dels hospitals per tenir una eina comuna que ens pugui ajudar a l'hora de treure concursos i aquesta una mica seria la idea per aquest 2016. L'any 2015 ha estat un any molt actiu per part de la Comissió Econòmico-Financera del Consorci. S'han fet forces informes i monogràfics al llarg de l'any, com per exemple tots aquells que han estat en relació a l'aplicació i posada en marxa del nou sistema de pagament, el nou manual de facturació. S'han fet anàlisis de les incidències dels increments dels tipus impositius en el material sanitari en l'àmbit del que és el nostre sector de salut, així com també hem fet diversos informes en relació al pressupost de la Generalitat del 2015 i en concret en el que és en l'àmbit salut, així com estudis dels estats financers de les empreses públiques i consorcis. A part d'aquestes activitats relacionades amb els informes, la Comissió Econòmico-Financera s'ha reunit de forma trimestral en què han participat un promig d'unes 35 entitats associades al Consorci, amb pràcticament una quinzena de temes monogràfics tractats en profunditat. També al llarg d'aquest any 2015 s'ha consolidat l'edició del butlletí d'indicadors econòmics. Doncs la Comissió de Recerca Qualitativa es va crear amb l'objectiu de donar resposta a les necessitats formatives que tenien els professionals i responsables de recerca, participants en els grups de recerca dels centres associats. La comissió es va crear l'any 2009 i des d'aleshores fins ara hi ha una vuitantena de professionals participants que representen aproximadament uns 15 centres associats. A la comissió es duen a terme dos tipus d'activitats. D'una banda fem unes reunions de caràcter periòdic bimensual a la qual presentem temes de caràcter més, per una banda de teòric i després també pràctic. A nivell teòric tractem aquells temes que donen resposta a necessitats que tenen els participants a nivell formatiu, per exemple, estratègies de disseny mostral o saturació de la informació. I després la part pràctica és una oportunitat que donem als associats que participen en les comissions de poder presentar protocols de recerca, projectes en desenvolupament, plantejar dubtes i entre tots contribuir a la millora de la qualitat d'aquell projecte de recerca. L'altre component és un component que es manté al llarg del temps i el que fem és, a partir sobretot del correu electrònic, mantenim una difusió d'informació rellevant per als associats que participen a la comissió, per exemple, amb convocatòries de recerca que s'obren, amb documents d'aprofundiment d'actualització en metodologia qualitativa o cursos també d'aprofundiment que organitzen diverses institucions. A més, els participants poden accedir a la intranet del grup que vam engegar l'any 2014, que actua com un repositori de tota la informació que anem generant i també com una agenda de totes les reunions que anem realitzant. Un objectiu que ens vam plantejar el 2015 i que mantenim enguany
és buscar noves vies, no?, per poder enfortir aquestes necessitats formatives dels membres. Per exemple, enguany el que ens proposem és realitzar tallers, com per a tallers específics que donin resposta a necessitats concretes, i per exemple ens estem plantejant fer un taller de com redactar resultats de la recerca qualitativa per publicar en publicacions internacionals. I una miqueta amb la finalitat sempre de donar el suport que es necessiten i donar aquesta resposta a l'objectiu primari de la comissió, que és donar suport a la recerca qualitativa en els centres associats. Doncs bé, el Consorci aposta per un canvi en el model social actual i impulsa un canvi encarat sobretot a l'atenció centrada a la persona, un model més digne, més participatiu, on es tinguin en compte els desitjos i preferències de les persones usuàries, no? I en aquest sentit s'ha impulsat un programa multicèntric on han participat 6 residències d'entre tots els associats que de manera voluntària han fet un programa d'aprenentatge i acompanyament en sessions trimestrals liderades per la senyora Lourdes Bermejo, que és una experta en geriatria referent a l'estat espanyol en atenció centrada a la persona, i s'han treballat la sensibilització i la capacitació dels professionals dels centres per a poder impulsar aquest canvi de model assistencial. Hi ha uns equips promotors, que són un representant de cada categoria professional, que han sigut els responsables de formar-se durant aquest any i són els que han liderat després en els seus centres aquest canvi de model, amb bones pràctiques que ja s'han posat en marxa i que han tingut molt d'èxit. Llavors, l'objectiu ha de ser seguir treballant pel bé comú en matèria de dependència i impulsar aquest canvi de cultura, sobretot motivant l'actitud dels professionals que treballen als centres. Pel que fa a l'assessorament en els àmbits laborals i jurídics, s'han realitzat més de 50 circulars i presentacions informatives, 2 informes sobre el primer conveni col·lectiu sectorial, 10 informes jurídics sobre actualitat i novetats legislatives, i s'han atès més de 1.350 consultes en tots 2 àmbits. I 2 aspectes més que hem treballat en l'últim any i que ens ha ocupat també molt de temps és l'aspecte de comunicació i dins de l'aspecte de comunicació l'aspecte de transparència. Començo pel primer. En comunicació hem fet una renovació de dalt a baix de tota la pàgina web del Consorci. Hem renovat el butlletí del Consorci per intentar ampliar el volum de persones que l'estan rebent i a més fer-lo més legible, més digerible i més útil per la gent que lo rep en el dia a dia. I hem treballat també les noves eines de comunicació via Twitter i via LinkedIn i que ens permet situar el Consorci a poc en el món de la comunicació digital. I hem fet també un reposicionament del Consorci des del punt de vista de la interlocució en els mitjans de comunicació, de manera que ens poguessin situar com un referent clau en l'àmbit de salut sempre i quan ens vulguin utilitzar com una font d'informació fiable a nivell de comunicació. I en l'àmbit de la transparència, el comentava per últim, que també hem fet un pas endavant molt important el 2015. Nosaltres la transparència de fet era una obligació, era una llei que tenien que complir sí o sí abans del 31 de desembre del 2015 i van dir, escolta, tenim 2 camins aquí, complir la llei sense fer res més o complim la llei amb ànims, amb il·lusió i amb ganes de que la transparència sigui un referent també per nosaltres i pel Consorci. I van optar per aquesta segona opció. Van dir, escolta, anem a veure de quina manera realment podem fer més transparents la nostra organització i a la vegada podem ajudar a que els nostres associats puguin aplicar aquesta llei de transparència. De manera que varen fer un primer curs de formació per aclarir els aspectes legals que suposava l'aplicació de la llei als nostres associats. Hem fet un butlletí de transparència que hem estat durant tot el segon semestre posant de manera contínua en les bústies de tot aquell que tenia interès per poder afavorir i per poder facilitar i per poder potenciar l'aplicació de la llei de transparència als nostres associats i vàrem posar en marxa també una bústia de suggeriments i una bústia de dubtes perquè la gent que tingui qualsevol tipus de dificultat en l'aplicació de la llei de transparència pugui consultar els nostres equips d'advocats que li puguin donar la resposta el més possible. Durant l'any 2015, el Servei d'Estudis del Consorci ha liderat 3 projectes que van comptar amb un finançament de més de 6 milions d'euros, el 99% dels quals eren provinents del fons de la Comissió Europea. Pel desenvolupament dels projectes s'ha col·laborat amb 27 centres i unitats de recerca nacionals i internacionals.
amb un total de 43 organitzacions, xarxes i societats científiques a Catalunya, Espanya, Europa i Amèrica. Per últim, destacar la publicació de 9 articles científics i 10 comunicacions en diferents congressos. Pel que fa a l'aplicatiu d'explotació de dades de farmàcia del Consorci, l'Infoclínic, destacar que ha analitzat més de 21 milions de receptes que han suposat una despesa de farmàcia per al sistema sanitari públic superior als 236 milions d'euros corresponents a la prescripció durant el 2015 de 14.379 metges. El Consorci Associació Patronal Sanitària i Social, CAPS, a la patronal del Consorci, s'ha produït un fet molt important el 2015, que és la signatura del primer conveni col·lectiu del SISCAT, de la Sanitat Pública Concertada Catalana, de la Sanitat Concertada Catalana. Aquest és un fet històricament important perquè és el primer conveni que agrupa el sector hospitalari, el sector de salut mental, el sector sociosanitari i d'atenció primària, i a més és una fita temporalment molt desitjada, perquè portàvem 8 anys sense un conveni col·lectiu signat i estàvem pendent de poder signar-lo, ha estat per primer cop el 2015. Té una vigència de 2 anys, 2015 i 2016, per tant ja estem en contacte amb els diferents sindicats per veure què és el que més ens preocupa i de quina manera podem començar a posar al calendari les negociacions a partir de la finalització d'aquest conveni, és a dir, a partir del desembre del 2016. Hem treballat també, la patronal CAPS, hem treballat aspectes relacionats amb el compromís dels professionals. Aquesta era una iniciativa del Consorci que la vam fer a través de l'enquesta Opina, amb una enquesta feta a més de 30.000 professionals del sector, que ens deia el grau de compromís que el professional tenia envers la seva institució sanitària, la institució en la qual hi treballa. I identificava, o ajuda a identificar l'eina, quins són els aspectes que més milloren aquest compromís i aquells aspectes que més empitjoren el compromís. I sobretot a identificar els aspectes que eren gestionables amb programes de formació o amb programes d'impacte directe en recursos humans. Hem fet la segona onada de l'Opina. L'hem feta en una època en la qual la crisi econòmica ha impactat de forma directa als professionals, en número de professionals i en el salari dels mateixos. De manera que estem en aquest moment analitzant les dades per veure quina diferència n'hi ha abans de la crisi i després de la crisi en aquest grau de compromís i quines són les variables que més empitjoren aquest grau de compromís i d'aquelles quines són les que són gestionables per als equips directius per poder gestionar-les ràpidament i que tinguin molt poc impacte en l'usuari final del sistema, que és el pacient. Continuem treballant en l'àmbit de CAPS amb uns plenaris de recursos humans que són tremendament rics en contingut i en participació. Normalment venen més de 60 persones, en la majoria de casos més de 80 directius de recursos humans de les institucions sanitàries, que estableixen un diàleg tremendament ric per homogeneitzar les pràctiques de recursos humans dins del sector, aplicar la legislació laboral que cada vegada és més complicada i més enrevessada d'aplicar i a més per posar al damunt de la taula espais de bones i experiències, de bones pràctiques perquè les puguin copiar els companys i d'alguna manera puguin esdevenir també una millora i un avenç constant en les polítiques de recursos humans del sector sanitari concertat. Els nostres associats han donat també la seva opinió sobre el Consorci. De la seva valoració, destaca que més del 80% dels enquestats considera útil o molt útil les eines i activitats de difusió de la informació i la generació i intercanvi del coneixement i experiències que ofereix el Consorci. A més, un 90% està satisfet o molt satisfet amb l'accessibilitat i grau de respostes a consultes específiques. I per últim m'agradaria agrair a la gent que participa en el dia a dia perquè s'ho tira endavant, que és el suport tècnic d'aquí que treballa en la casa i sobretot també els col·laboradors que tenim de los diferents associats, de quadres directius i diferents professionals en diferents àmbits que gràcies a la seva expertesa, gràcies a la seva il·lusió i gràcies a la seva participació i dedicació ens van situant a poc com un referent tècnic en el món de la provisió de serveis sanitaris i de la política sanitària d'aquest país. Gràcies a tots.
jo voldria aprofitar també per a remarcar quines seran les línies estratègiques d'aquesta legislatura. En primer lloc, la defensa dels associats, amb la participació del món local. En segon lloc, aquesta plataforma de serveis transversals per a tots els associats com a mitjà propi i que genera un valor afegit als mateixos. En tercer lloc, també la defensa del model sanitari públic català. I en quart lloc, poder assolir el màxim consens possible en la defensa d'aquest model. I tot això ho farem amb unes condicions que són innegociables i irrenunciables, com són la màxima informació i la total transparència de tots els temes que afecten el dia a dia de la nostra organització, i amb el compromís de que qualsevol tema estratègic que afecte a la nostra organització prèviament serà portat a debatre i a poder assolir el màxim consens possible amb el sí del Consell Rector. I tot això per a poder tirar endavant el nostre lema, que és en defensa dels associats i amb la participació del món local.